O la Menorca. L'Ajuntament de Mó vol fer un pas més per combatre els abocadors il·legals de residus. Així ha demanat a la delegació del govern la pertinent autorització per instal·lar càmeres de videovigilància per tal de controlar els punts del municipi que s'han convertit en abocadors il·legals de residus i objectes de grans dimensions. A més, el consistori treballa per diferents iniciatives per revertir aquestes pràctiques incíviques, com la creació d'un canal de denúncies ciutadanes o una campanya informativa per recordar el servei gratuït de recollida d'objectes voluminosos. Els darrers mesos, la policia local de Mó ha intensificat la vigilància i ha donat com a resultat 30 denúncies amb el que va d'any. L'Ajuntament de Mó disposa d'un servei gratuït de recollida de residus amb cita prèvia. El batlle de Mó, Héctor Pons, apel·la al civisme de la ciutadania per la seva responsabilitat. Convocatòria que fem amb tristesa, amb indignació, amb ràbia, diria jo, també, per la vergonya que sentim, francament, quan veiem imatges com aquestes que tenim aquí a la quarta fase del polígon. Una minoria de ciutadanes i ciutadans incívics fan que totes i tots haguem de pagar ara per retirar aquests residus que han estat abocats de forma indeguda i il·legal, podem dir, també, en aquesta zona del polígon industrial. La patronal PIME Menorca ha denunciat una pujada desproporcionada de CIBI i la taxa de recollida de residus a l'O. Aquests increments, que superen els 18 i els 25% respectivament, suposen un cop dur per als petits i mitjans empresaris del municipi. No estan justificats, ja que, segons PIME, l'Ajuntament ja recapta prou per cobrir els serveis. PIME Menorca ha presentat al·legacions i exigeix a l'Ajuntament que revisi aquestes pujades i busqui alternatives per incrementar els ingressos sense perjudicar els contribuents. La Fundació per a Persones amb Discapacitat ha organitzat les primeres jornades d'atenció primerenca i infància amb dependència. Aquestes jornades han servit per donar a conèixer la tasca dels serveis CDIAP i CPAP, que treballen per millorar la qualitat de vida dels infants en dependència. S'han tractat temes com el desenvolupament motriu i la comunicació i l'autonomia. S'ha destacat la importància de detectar precoçment les necessitats dels infants i de proporcionar-los els suports adequats. A més, s'ha posat de manifest el dret de la comunicació de totes les persones, independentment de les seves capacitats. Les famílies han tingut un paper destacat en les jornades, compartint les seves experiències i donant veu a les necessitats dels seus fills. Aquesta iniciativa és un pas important per visibilitzar la realitat de les persones amb dependència i promoure una atenció primerenca de qualitat. En Tomeu i na Guida han participat aquest cap de setmana en la trobada internacional de gegants que s'ha celebrat a Barcelona dins els actes de 600 anys de la primera referència escrita d'un gegant a la ciutat condal. La trobada, que ha coincidit en les festes de la Mercè, ha comptat amb 16 colles geganteres de 9 països diferents. D'aquesta manera, els gegants de Mó i els seus portadors, la colla gegantera de Mó, tornen la visita que van fer els gegants de la ciutat de Barcelona l'any 2015 amb motiu del 125è aniversari de les festes de la Mare de Déu de Gràcia.